No crec mai, durant el llarg de la meva vida, que ningú m'hagi regalat res. Simplement el que tinc és degut a l'esforç, al compromís que he adquirit amb el que volia fer i la dedicació. D'acord? I ara hi ha hagut un moment que he tingut que superar un moment difícil i penso que ho he fet amb la mateixa determinació que m'ha servit per arribar a complir els meus somnis, de poder córrer en moto, de poder ser un professional d'això i llavors si la meva forma de fer les coses, d'afrontar-ho, aquesta determinació, el compromís aquest que et dic que he adquirit tant abans com ara després de la lesió, és algo que pot ajudar a algú, que pot anar bé, hosti, tu, genial, saps? Però jo no he dit, saps què, a partir d'ara jo seré un exemple de superació. Jo no puc pas fer-ho, jo ni vull fer-ho, ni mare de Déu me'n lliuri de fer una cosa d'aquestes, saps què vull dir? El dia a dia d'aquesta lesió el vas descobrint tu, perquè no hi ha cap cas igual, saps? És a dir, la lesió, es diu molt, no, aquest xicot té una lesió medul·lar, però és que de lesions medul·lars n'hi ha tantes de diferents i a sobre cada persona l'afecta diferent a la lesió. Pensa que a mi el que em va anar molt bé, i penso que va ser el punt de partida, primer és acceptar la situació. Saps? Jo des del bon moment, des del principi vaig voler saber quin era l'abast de la lesió i què és el que això suposava i quin era l'estat real, què suposava realment. I penso que això em va ajudar moltíssim, acceptar la lesió i el que comporta la lesió. Penso que nosaltres som els que decidim, saps? Tu pots fer que el teu dia sigui millor o pitjor amb la teva actitud. El que no pots és canviar-ho. Jo no puc dir, saps que ara estaré bé, ara estic com estic. El que passa és que moltes vegades la forma d'afrontar-ho fa que el teu propi dia a dia sigui millor o pitjor. Mira, ara mateix soc el director del circuit de Catalunya de motocross, aquí a Bellpuig. Ara el 17 i 18 de maig tenim el Campionat del Món de motocross, que és la prova més important que fem al circuit, i ara estem en plena preparació d'això. Estem preparant-ho tots, tant el traçat com les instal·lacions per poder acollir aquest gran premi. Per fer-hi també al circuit moltíssimes activitats d'aquí a final d'any, i aquest és el que estic posat ara més de ple. També és veritat que ara, en l'última setmana, hem tingut la confirmació de la continuïtat de l'equip, amb Sanyong i Prosegur. Per tant, ara tan aviat estigui jo bé, em començaré a pujar al cotxe, farem un planning de les curses que han de ser aquest 2009 i com volem afrontar el Dakar 2010, amb quins objectius, el desenvolupament del cotxe també. Això serà el més immediat amb el tema de l'equip. I llavors hi ha tot d'altres coses, que és el compromís amb la Fundació Moments for Life, amb continuar apoyant els projectes d'investigació que s'estan apoyant. I la veritat és que cada dia van sortint coses, van sortint coses que em fan il·lusió i que m'hi poso, i moltes vegades ja em fa por posar-me més coses perquè llavors no puc arribar i em sap greu.